Ja sé que estem en un moment que el que es porta és la cuina creativa, la cuina d'autor, la cuina que és molt sofisticada. Però mira, jo trobo que hi ha plats de la cuina clàssica que són una meravella. Plats com el que tinc jo aquí, que és un llenguado amb ametlles. És una fórmula que està molt bé, boníssima, molt mediterrània i molt saludable. I us diré el per què. Home, primer, perquè el llenguado és un peix blanc i ja sabeu que té molt poc greix i moltes proteïnes. Però és que les ametlles filetejades són molt riques en vitamina E, greixos saludables pel cor i antioxidants. Una fórmula màgica, mediterrània i molt bona. Però clar, si més et prens aquesta fórmula de llenguado amb ametlles en un lloc fantàstic com el que estic, molt millor. És que estic a Can Travi, que és una masia del segle XVII, que està a pocs minuts de Barcelona, però que té un entorn i un jardí que és de somni. I clar, ja sabeu que per menjar tan important és el que tenim a dins del plat com a fora. I clar, jo aquí estic a sota un arbre, amb un gran jardí, on puc menjar sense soroll i amb molt temps. La meva recomanació és que, si voleu cuidar el vostre cor, feu com en el cas d'aquell llenguado. Poseu cada dia a la vostra dieta un grapadet de fruits secs i, si pot ser, preneu-los tranquil·lament.